Hola, benvinguts a aquesta informació meteorològica per RACBAR, també prediccions meteorològiques. Vinga, que avui portem bones notícies, ja ho veurem immediatament. Anem a veure primer de tot les pluges caigudes la primera quinzena de maig. Per fi podem parlar de quantitats entre moderades importants al Pirineu Oriental, alguna del Pirineu Occidental, comarques de Girona, no totes, comarques de Barcelona, però quan més cap a ponent, cap al sud, menys precipitació. Ja ho poden veure, unes quantitats realment escasses, per tant no han sigut generals. També veiem aquestes imatges del canvi de paisatge d'allà on ha plogut i on no ha plogut, per exemple, a la zona del Moianès amb la sequera i després de les pluges. Per fi els 40, 50, 60 litres han donat aquest canvi de paisatge i la natura ho agraeix ràpidament. On anem a veure aquestes imatges curioses de l'arribada del moment precís en què la Tordera estava arribant al pont de Palafolls. També bona notícia, però repetim, falta molta més aigua i altres comarques que pràcticament no ha plogut res. Acabem amb aquesta imatge molt curiosa. És un avi que està recollint l'aigua de pluja de la teulada. Pot semblar una tonteria, és molt important recollir aigua de pluges amb dipòsits pluvials, als edificis, amb bidons, com sigui, però després la podem reutilitzar com aigües grises o per regar les plantes. Anem ja a la predicció meteorològica, que tenim bones notícies. Anem a veure, primer de tot, per aquest divendres arriben algunes pluges, dissabte les pluges poden també començar a escombrar les comarques del nord-est i del centre, inestabilitat per diumenge, per dilluns i per dimarts. Embassaments ara al 25%, pràcticament no s'han recuperat, almenys no baixen, temperatures fresques. Però anem a més llarg termini, la setmana vinent. Sembla que la inestabilitat serà notable amb tempestes a qualsevol zona, sobretot a les conques altes dels rius. Per tant, hem sigut optimistes i posem 28% d'aquí 15 dies. Potser és menys, però la pinta bé. I el juny també pinta força bé. Fins aviat.